seguim amb les mencions de qualitat i demanem ara sí la presència de Salvador Alsius, vicepresident del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. Fort aplaudiment per ell. Per presentar un programa dinàmic de divulgació històrica amb l'objectiu d'incentivar el coneixement del propi espai territorial, menció de qualitat a Tastets d'Història, Dona la Torre d'en Barra. Tastets d'Història. L'any passat ens van quedar moltes coses al tinter. Per això hem preparat una nova temporada. Quan comencem? El dia 24 d'abril estarem amb vosaltres cada dilluns a la mateixa hora de sempre, a les 9 del vespre. Nous convidats, nous personatges, història i patrimoni del romanç fins al segle XX. I farem un concurs amb molts premis. Tastets d'Història, amb Joaquim Nolla i Jordi Salvat. Recullen el premi Jordi Salvat i Joaquim Noia, codirectors i copresentadors del programa. Bé, bon vespre. Sovint hem sentit dir els historiadors que la història és avorrida. Sempre dic, depèn de qui i com us ho conti. El repte era intentar fer un programa radiofònic amb les dificultats de manca audiovisuals, vostès ho saben més que jo, i crec que gràcies a la confiança de la Torre i avui dia a la menció que ens ha fet el jurat, sembla que ens en sortirem. Solament per acabar, els historiadors ja saben que ens agraden molt les cites, n'hi llegiré una que segurament algú de vostès ja deu conèixer. Hem complert el deure de defensar la llibertat de la redifusió catalana, el combat per la independència d'aquesta redifusió. Aquesta frase d'Eduard Rif Anglada, 1921, un dels fundadors de Ràdio i Televisió de Catalunya. Han passat quasi 100 anys. Pensem-hi i vostès que poden perseverin en aquesta idea. Gràcies. Només volia afegir que agrair a Ona la Torre que hagués confiat en aquest projecte que vam presentar el Quim Noia i jo mateix, sobretot agrair molt als oients, sobretot els que participen al concurs. Fem un concurs cada setmana que convidem a la gent a trobar elements patrimonials per Torredembarra, pel nucli de Torredembarra, i sabem que hi ha gent que munta gincames per trobar-ho. Agrair això i sobretot aquesta missió que ha de tindre la ràdio local, la ràdio de proximitat, de programes com Tastets d'Història. Moltes gràcies. Jo, breument, com a coordinadora d'Ona la Torre, m'agradaria fer esment de la tasca dels col·laboradors a la ràdio d'aquest país. No podríem entendre les ràdios locals sense la figura dels col·laboradors. Crec que també ha estat una escola per molts de nosaltres, aquesta figura, la de la col·laboració, i voldria reconèixer no només els professionals, sinó els col·laboradors al país. Gràcies. Per comentar l'actualitat de l'alpinisme amb la destacada transmissió del moment en què Òscar Cadiach fa el cim del Broad Peak i es converteix en el primer alpinista català que culmina els 8.000 sense oxigen. Menció de qualitat al Pont de Mahoma de Tarragona Ràdio. Digues, Òscar, digues. Tarragona Ràdio, us estimo, hem fet el cim. Sempre amunt, Catalunya, sempre amunt. Enhorabona, enhorabona de Tarragona, enhorabona. Molt bé, Òscar. Ara buscarem un recer i explicarem com ha anat això. Perfecte, Òscar, molt bé, moltes felicitats. Recull el premi Josep Sunyer.
Gràcies, bona nit. És que la muntanya ho fem tots junts, havia de pujar la cordada radiofònica per força. Estem molt contents per aquest reconeixement, moltes gràcies al jurat de Radio Associació, també a tots els que han fet costat un programa, una aposta diferent. Quan vam proposar fer un programa sobre alpinisme fa 4 anys, ens van dir, i per què no ho feu de futbol? Sí, de futbol, que això ven més, feu-ho de futbol. I nosaltres vam dir, no, farem d'alpinisme i afegirem a més escalada i excursionisme. I així va néixer el Pont de Mahoma, que pren el nom del pas que hi ha abans d'arribar a l'Anetos, un pas molt difícil, i pren aquest nom. Quan l'Òscar ens va trucar, des de 8.047 metres, des d'aquesta muntanya del Pakistan, recordo que havien començat el programa a la 1 de la nit. Vam estar tota la nit amb ella esperant la trucada, no sabíem si ens trucaria, no sabíem si faria el cim. De fet, ens va dir que ens trucaria des del coll, a 8.000 metres, per dir-nos que tirava cap amunt. I no ens va trucar. Al tornar ens va dir que si ens hagués trucat, probablement no hagués fet la muntanya, a l'escoltar les nostres veus. Va fer la muntanya, ens va trucar, i jo diria que va ser dels moments més emocionants, almenys en l'emissora municipal Tarragona Ràdio, en 32 anys d'història, un dels moments més emocionants radiofònicament parlant, i un d'aquests moments que val la pena, doncs això, treballar per la ràdio, transmetre il·lusions, posar ulls a les paraules, que això amb alpinisme és molt difícil, perquè hem de transmetre imatges, com les que heu vist, que és molt difícil d'explicar, però tenim també un gran potencial d'alpinistes a casa nostra, autèntiques llegendes, com l'Òscar, 2 cops a l'Everest per 2 bandes, 14 8.000 principals sense oxigen addicional, tenim el Jordi Pons, tenim Josep Manel Anglada, Elisabet Vergés, tenim un munt d'alpinistes pioners que han fet grans gestes i que en un programa com aquest intentem acostar al gran públic, tot i que nosaltres des d'un punt de vista modest. Voldria també agrair a tots els companys de Tarragona Ràdio, tots els professionals que fem ràdio de proximitat, avui n'hi ha per aquí uns quants, se n'han quedat molt més a la redacció, a tots ells que són l'acordada, sense ells tampoc seria possible aquest programa, i també, doncs, si em permeteu, avui tinc per aquí la família, i crec que també ho podria fer extensible a la família, a tots els companys d'acordada, per les grans absències, perquè hem anat a gravar programes a 3.000 metres, a 2.500, hem dormit fora i, per tant, la gran absència que sempre pateixen la família, la dona que està per aquí, l'Ester, els meus fills, el Pol i la Laia, i tots els companys de Tarragona Ràdio. Moltes gràcies i bona nit. I nosaltres continuem per l'elaboració d'un treballat programa en què destaca l'excepcional trobada de tots els alcaldes d'època democràtica, Premi Ràdio Associació al millor programa de ràdio local a l'especial programa 1000 del Badalona Matí, de Ràdio Ciutat de Badalona. Especial 1000 programes del Badalona Matí. Ràdio Ciutat, Badalona Matí. Recullen el premi Josep Vinyeta, conseller delegat de Badalona Comunicació, Carles Tornero, director del Badalona Matí, Miquel López, productor, i Xavier Llaurador, tècnic. Moltes gràcies per aquest premi que s'acumula a la menció de qualitat que Ràdio Associació va reconèixer l'any passat aquest mateix programa. El programa 1000 de Badalona Matí va intentar ser un reflex i una síntesi del que és aquest magazín, un espai de trobada, de confrontació d'idees i d'entreteniment. L'expressió d'aquest debat es va concretar en la possibilitat de reunir en una mateixa taula a tots els alcaldes vius que ha tingut la ciutat, de la qual cosa, en els moments que corren, ens va fer sentir molt orgullosos i satisfets. Al capdavant d'aquest espai hi ha en Carles Tornero, un luxe per Badalona Comunicació, però també compta amb Miquel López i en Xavier Llaurador, que al darrere, amb la producció i la tècnica, ho fan tot possible. És un equip reduït, com possiblement ens toca als mitjans de proximitat, però amb les seves ganes i la seva professionalitat fan possible que puguem prestar un servei útil a la ciutadania.
Estic segur que aquest reconeixement ens serà un estímul per continuar treballant i millorant en tot allò que sigui possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Primer de tot compartir aquest premi amb tot l'equip, si és que es pot dir equip a 3, que són el Miquel López-Quesell i el Xavi Llaurador, el control tècnic. Fa just una setmana, en una entrevista, un convidat em deia: sembleu molt professionals. I un altre convidat em deia: perquè tu què fas? Dic, no, jo treballo a la ràdio. Diu, no, però de veritat, a què et dediques? Treballar en una ràdio local té avantatges, té inconvenients. El principal avantatge és que la ràdio és més artesanal que mai, perquè entre tres ho fem tot. També un altre avantatge és que el veí del costat del replat t'agraeix que hagis parlat del seu problema que ha resolt amb l'Ajuntament. Té un altre avantatge i és que competeixes amb grans cadenes, però en el fons tu ets l'únic que pots oferir una informació que només tu dones, que és la informació en aquest cas de Badalona. També té inconvenients, és clar, els recursos, això és obvi, omplim 4 hores diàries amb les mateixes persones que segurament, que són 3, amb les mateixes persones que segurament fan una secció amb un programa gran. No és el nostre cas, però a les ràdios petites la pressió política també és més directa perquè no hi ha filtres. Hi ha el pitjor inconvenient a vegades, que és haver de justificar per què treballes en una ràdio local, quan jo crec que poden ser petits però igual de professionals, o potser més, perquè de fet fem molt amb poc. A mi m'agradaria que els que treballem a la ràdio local són com els metges de capçalera, que cobrem menys que el cirurgià, tenim menys prestigi, menys fama, fem una feina potser menys agraïda i en canvi som igual de necessaris. I de la mateixa manera que ningú li pregunta a un metge de capçalera per què no va ser cirurgià, a nosaltres a vegades tampoc ens agrada haver de justificar per què seguim fent el que seguim fent. També ens diuen sovint que som una escola de ràdio. Jo no ho crec. Jo crec que potser actuem com a escola de ràdio, però no som una escola de ràdio. Aquí hi ha una persona, el Miquel, que porta 35 anys a la ràdio de Badalona. És gran, però no crec que hagi repetit tants cursos, diguem-ne. Per tant, jo crec que més que un alumne o més que un repetidor és més aviat un mestre, o almenys per mi és un mestre. I és que, de fet, per ser metge de capçalera o per ser cirurgià no cal entrenar fent de metge de capçalera. Per això, quan vam fer el programa 1000, ens vam plantejar que faríem un programa de màxims, que convidaríem a tots els alcaldes en un moment, com ha dit el conseller delegat, que era complicat, i ho vam complir, vam convidar la Pilar Rahola, l'Antoni Bassas, que com a companys de professió, i això sí que ho he de dir, mai ens han menystingut pel fet de ser més petits. Jo crec que les coses a la vida, no només la ràdio, no només han de semblar, sinó que han de ser. I les ràdios locals, petites, sovint, no només semblen professionals, sinó que poden ser-ho. Moltes gràcies i visca la ràdio.